Hola, iniciem el repàs del temps amb una sèrie d'imatges, de fotografies que descriuen el matí de dijous, un matí molt tranquil, amb alguns núvols, altocúmuls, com aquesta imatge de Sitges o aquesta altra de la sortida de sol des de Barcelona. I aquesta altra, que es veuen fins i tot una mica de boirina cap al fons de vall, amb un cel una mica tapat també per núvols mitjans. I a Deltebre també tenien aquests núvols mitjans, aquests autocúmuls que deixaven aquests cels. Són núvols que avancen des del mar i que van circulant ràpid. De fet, ho veurem perfectament en aquest recull d'imatges del satèl·lit Meteosat, amb d'alta resolució. La borrasca ja es troba cap a la zona de les Balears i el braç que envia de nuvolositat fa que aquests núvols vagin entrant, però sense més conseqüència. D'altra banda, parlem d'una jornada molt tranquil·la i l'absència de núvols ha permès veure la neu que s'ha acumulat degut a les precipitacions dels dos darrers dies i a la baixada de temperatura a punts del Pirineu i Prepirineu. Anem a veure ja la situació de cara a aquesta propera tarda, marcada per un ambient bàsicament assolellat. Si bé a la meitat est ja aniran circulant aquests núvols mitjans i a més creixeran algunes nuvolades a punts, sobretot del Pirineu i del Prepirineu, sense més conseqüència. No es descarta, però, que al vessant nord del Pirineu, on restarà més tapat, doncs hi pugui haver alguna precipitació de caràcter feble, amb una cota que avui es col·locarà entorn dels 2.600 metres. La situació de cara a aquesta propera tarda, nit i fins demà migdia vindrà marcada a més per la tramuntana i per estat de la mar alterada, amb una probabilitat mitja de que es puguin superar els 2,5 metres d'onatge a la zona del nord de Cap de Creus. Anem a veure ja la situació prevista per demà. Molt de sol, encara la circulació d'aquests núvols mitjans. Durant la tarda, a més d'aquests núvols mitjans, de nou tindrem el creixement d'alguns núvols d'evolució diürna. Sense conseqüència, no s'espera precipitació i tant mínima com màxima tendiran a pujar. A mitjà termini parlarem d'una situació que en conjunt canviarà una mica, però poc. Dissabte, molta bonança meteorològica. Diumenge hi haurà algun ruixat cap a la zona del Pirineu, igual que dilluns, amb temperatura que baixarà una mica. De moment això és tot.